El cant de l'hortolà i el dringar de les esquelles d'un ramat formen part del concert propi de les muntanyes mediterrànies, com ho pot ser també el cruixir de les flames del foc. L'hortolà és un ocell d'ambients arbustius oberts. Els indrets amb vegetació esparsa, pasturats o bé afectats per algun foc recent li són favorables. Aquesta i altres espècies d'ocells, papallones o plantes pròpies d'aquests paisatges mig oberts amb matollars i arbres dispersos han patit una notable davallada a Catalunya els darrers 20 anys. L'abandonament de pastures i de conreus de les zones menys rendibles ha comportat un augment de la superfície forestal i del volum arbrat. Malgrat tota la gestió, els aprofitaments forestals, les pertorbacions, incendis naturals o no, elements que en el fons poden afavorir la creació i el manteniment de les espais oberts que necessiten aquestes espècies. Es diu que els arbres no ens deixen veure el bosc, cosa especialment certa en boscos joves, densos, amb una forta competència per l'aigua i amb molt combustible acumulat, com els que tenim a bona part del país. Però si parlem de focs forestals, també podríem dir que, tot sovint, les flames no ens deixen veure el foc ni entendre el seu paper ecològic. Com a societat, seguim percebent el foc com una desgràcia i, en molts casos, de forma totalment justificada per les pèrdues materials i humanes que pot ocasionar. El foc es percep com a negatiu i destructor del paisatge i la biodiversitat, i certament pot ser-ho, però, depenent de la mida i la intensitat, pot ser també modelador dels ecosistemes mediterranis, amb efectes positius sobre la biodiversitat, a part de poder ser un element de prevenció de possibles grans incendis futurs, cada cop més virulents per l'efecte combinat de l'escalfament global i l'acumulació de biomassa combustible. El foc està clar que està ple de riscos innegables que cal tenir presents. Però hi ha una part del règim d'incendis que és pròpia del nostre clima i potser en alguns llocs hem de passar de combatre'l a conviure-hi o d'anul·lar-lo al màxim possible a gestionar-lo al màxim possible. I per mirar d'evitar anar-li sempre al darrere, intentar anar-li un pas per davant, treballant en la prevenció i contribuint a generar paisatges menys vulnerables a les flames. En aquest sentit, posar en valor la ramaderia extensiva i dirigir-la per tal de mantenir zones amb poca càrrega de combustible és una eina fonamental, tant per fomentar hàbitats oberts com per esmorteir la severitat del foc i fer-lo més controlable. La iniciativa Ramats de Foc, per exemple, de la Fundació Pau Costa, treballa per valoritzar els productes d'aquells ramats que contribueixen a mantenir aquests paisatges en mosaic, més resilients al foc. Tot plegat amb un triple objectiu: mantenir el territori viu, actiu i segur.